Seguim amb les càpsules online Collective Tips. En l'anterior vídeo vam parlar de com funciona Telegram, una eina que garanteix la teva privacitat. T'agradaria aprendre alguns trucs? Amb BigLady t'explicaré com. Sabies que pots ocultar el teu número de telèfon als teus contactes? Per fer-ho, accedeix al menú Configuració, Privadesa i seguretat, Número de telèfon, Opció Ningú i estos, ja ho tenim. Ara podràs setejar amb qualsevol persona si tens el seu nom d'usuari i sense la necessitat de compartir els vostres números de telèfon. Una manera més segura de comunicar-te. Si vols canviar el teu nom d'usuari, accedeix al menú Configuració, Nom d'usuari, escrius el teu nom i gestos. Si t'agradaria actualitzar la teva imatge de perfil, accedeix al menú Configuració, pressionem sobre l'icona de fotografia i tenim tres opcions. O fem una foto des del mòbil, o la posem des de la galeria, o la cerquem des d'una web. Us animem a deixar-nos en els comentaris els tutorials que t'agradaria que féssim en el futur. Si t'ha agradat, t'esperem en el pròxim vídeo.